Avui ens trobem al Jardí Botànic. Com a espai destinat a presentar la diversitat de la vida i preservar espècies amenaçades, és un marc ideal per a llegir un llibre sobre el canvi climàtic. Encara no és tard, d'Andreu Escrivà. Per sort, ja hem sentit parlar molt del canvi climàtic, unes vegades presentant-lo com una catàstrofe inevitable, altres voltes per negar-ne els efectes. En Encara no és tard, Andreu Escrivà ens explica amb dades i alhora amb amenitat les claus d'aquest procés que hem desencadenat i que posa en perill el planeta. Contra el catastrofisme paralitzador, l'autor afirma que, si actuem amb consciència i rapidesa, podem salvar els fràgils equilibris que regulen la vida a la Terra. De fet, quan s'ha fet així, hem aconseguit resoldre problemes tan greus com el forat de la capa d'ozó. I, a més d'explicacions, l'autor es mulla amb implicacions, les accions personals, locals i globals que són imprescindibles i urgents. Encara no és tard. I del canvi climàtic passem a l'alteració d'una construcció en què també s'ha desestabilitzat el significat correcte. La construcció, en més infinitiu, indica temps i no causa. En acabar el curs, llegiré el llibre d'Escrivà. Equivala una vegada o a quan. Per exemple, una vegada que acabe el curs o quan acabe el curs llegiré el llibre d'Escrivà. És un calc del castellà usar aquesta construcció de temps amb un significat de causa. En aquest cas, cal substituir-la per com que, per què o alguna altra expressió causal equivalent. En ser tan catastrofistes, molta gent no es creu les previsions. Com que són tan catastrofistes, molta gent no es creu les previsions. Sent com són tan catastrofistes, molta gent no es creu les previsions. Hi ha qui l'anomena canvi global i no climàtic en afectar no sols el clima, sinó també l'aigua, l'aire i altres recursos. Hi ha qui l'anomena canvi global i no climàtic perquè, ja que afecta no sols el clima, sinó també l'aigua, l'aire i altres recursos. Si voleu més informació, consulteu La Gramàtica Zero.